Montse. Avui és un plaer parlar amb el Sergi Martínez, que és el responsable a Catalunya del sector autonòmic del CESIF. Què tal, Sergi? Bona tarda. Hola, bona tarda, encantat. Avui parlant amb el company Sergi Tor sobre el tema dels funcionaris públics i sobretot hem començat avui amb unes declaracions de l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, que ha obert, òbviament, un debat en el que deia que hi ha molts funcionaris que no mereixen el sou que guanyen. Tens alguna cosa a dir al respecte, Sergi? Home, jo crec que són unes declaracions molt desafortunades perquè absolutament tots els funcionaris mereixen el sou que guanyen igual que qualsevol altre treballador privat. És més, molts d'ells el mereixen i molt perquè estan totalment desbordats i els funcionaris, la ràtio de funcionaris per habitant ha disminuït en termes generals a Catalunya. I per tant, no només el mereixen, sinó que se'l guanyen dia a dia, tot i considerant que no tenen una llei, per exemple, actualitzada de funció pública. A Espanya, actualment, si no erro, hi ha 3 milions de funcionaris, a Catalunya són 300.000. És una xifra adequada per les necessitats públiques? Està sobredimensionat o manquen funcionaris? Bueno, òbviament, no només no està sobredimensionada, sinó que tenim una de les ràtios més baixes de funcionaris per habitant de l'estat espanyol. En els últims 15 anys, en especial des de la crisi del 2008, el número de funcionaris catalans ha anat a la baixa. A nivell europeu estem per sota de la mitjana dels països homologats, el nostre. Per tant, l'administració pública no està sobredimensionada, falta personal, la plantilla està envellida i els funcionaris de carrera no tenen plans de carrera que els motivin. És a dir, per pujar de categoria, un funcionari de carrera ha d'optar a tornar a fer una oposició per un cos superior al seu. Les promocions internes no s'han fet en els últims 20 anys, o s'han fet poquíssimes, no? El funcionari de carrera se l'han oblidat del sistema públic i, per tant, absolutament és fals, és a dir, falten funcionaris. I per què hi ha tan mala premsa quan dius funcionaris? Bueno, perquè estem sotmesos als tòpics. És igual que quan es parla de vegades de policies, o es parla de vegades... És un tòpic que el funcionari públic no fa res, que hi ha molts, que en absolut els funcionaris públics no n'hi ha, els funcionaris públics fan un gran esforç i no hem de recordar que els funcionaris públics, per norma, tenen topada, diguéssim, els seus beneficis. No és com un treballador privat que té possibilitats d'augmentar els seus beneficis en base als beneficis de l'empresa. Els funcionaris moltes vegades estem topadíssims i, per tant, els funcionaris no només produeixen, sinó que produeixen en condicions de precarietat. En tot cas, i respecte a la productivitat s'augmenta amb un pla de carrera de funcionaris, amb una subida de sous, equiparable a sous que cobren els nostres col·legues d'altres països europeus, no? Primer s'ha de dotar de més recursos la funció pública i després, amb el mateix nivell de seguretat laboral o més gran, establir processos que facin més dinàmica, no? I per això requereixen projectes que vagin més enllà de les dinàmiques electoralistes de 4 anys. Necessitem un projecte de funció pública a llarg termini. I per què creus que el govern central vol avaluar el funcionari? Això de relacionar el sou amb els objectius, cobrar per objectius, com ho veieu? Bueno, això és una dinàmica que, és a dir, els funcionaris mai s'han negat a ser avaluats. De fet, són avaluats els funcionaris. Una altra qüestió és que hi hagi un projecte seriós al darrere d'avaluació del sistema públic, però, en tot cas, entenc que, com qualsevol altra feina, no? El que passa és que, de vegades, darrere d'aquestes avaluacions poden haver intencions que a nosaltres, com a sindicat de funcionaris i com a sindicat que representa els treballadors, no ens agradin. Ens agradaria que aquest pla fos molt transparent i que ajudés realment a que la funció pública anés millor, però no a censurar els funcionaris. Moltes vegades creiem que algunes administracions públiques no només no han apostat per incrementar els recursos dels funcionaris, sinó que estan pensant en plans d'avaluació amb funcionaris sotmesos a unes tensions de treball impressionants. I, per tant, entenem que això no té per què ser negatiu, però s'ha de mirar molt bé i s'ha de fer molt transparent. I hi ha gent, clar, tot això, hi ha molta gent que ho relaciona amb la política. Es parlava l'altre dia, llegia que el número de funcionaris es dispara en més de 500.000 des de que Sánchez ha arribat a la Moncloa. Clar, la gent relaciona molt funcionariat política, no? Funcionariat i política. Sí.
Bé, nosaltres, el nostre sindicat no és un sindicat polític, és un sindicat professional, però sí que li he de dir que en altres països europeus, amb polítics de diferents colors, hi ha més ràtio de funcionari per habitant que Espanya i que Catalunya. M'interessa parlar de Catalunya, que és el que ens ocupa, no? És a dir, el tema del nivell de funcionariat no és directament, no s'ha de relacionar directament amb la ideologia política que hi hagi darrere d'un govern. És a dir, sí, sabem que moltes vegades diuen que darrere dels governs d'esquerres hi ha una política més estatalista, però és que tenim governs de dretes a Europa que tenen més funcionaris que nosaltres en relació a la ràtio als habitants. Per tant, nosaltres creiem que un treball seriós és transcendir el tema ideològic i entrar en dinàmiques de treball a llarg termini, sigui qui sigui el color del govern que ens governa. La prova la tenim a Catalunya, que en els últims 20 anys han governat governs de diferents colors i la funció pública catalana realment no està bé. A veure si traiem el cap i amb la nova llei de funció pública que està en tràmit podem començar a fer una bona feina, però per això haurem de dotar la funció pública de més funcionaris, de molts més funcionaris. En època de pandèmia vam molts descobrir el que era el teletreball. Després de la pandèmia s'ha tornat un altre cop, diguem-ne, a la finestreta, no? A la presencialitat. Vosaltres aposteu per una jornada, per exemple, de 4 dies setmanals amb el mateix número d'hores en un futur? I el teletreball, la tornada del teletreball? Nosaltres creiem que si hi ha un bon projecte al darrere, primer que les 35 hores no només serien bones, sinó que ajudarien a que augmentés la productivitat. Això d'entrada. I creiem que no és tant parlar de 4 dies o de 5 dies, es tracta de parlar d'una administració dinàmica, una administració que quan els treballadors fan teletreball se'ls dota dels recursos per poder fer teletreball i que els treballadors puguin ser igual de productius dintre del lloc de treball, diguéssim, establert per l'administració, al centre de treball o des de casa. És a dir, del que es tracta és de fer un bon projecte. Però clar, el problema és que necessitem dirigents més professionalitzats. El tema de la funció pública, a Espanya i a Catalunya també en particular, també tenim un problema amb els càrrecs de confiança. Nosaltres entenem que la professionalització ha d'anar més enllà. Ha d'arribar als subdirectors i arribar als directors generals, per exemple. Seria una persona que no és movible en base als designis de cada govern en cada moment. Avancem el company Sergi Tor. Parlàvem sobre el tema de que treballar per l'administració pública és un dels principals objectius dels joves estudiants. Potser tenen aquesta idea, no?, de que arribar a ser funcionari és com la panacea, no? És el top 10 i arribes a ser funcionari i ja a descansar. No és així. En absolut. Bueno, aquest tema va per fases, és a dir, quan hi ha una crisi econòmica, la gent tendeix a pensar que el funcionari és la panacea, no? El funcionari és un servidor públic d'entrada i, per tant, per ser funcionari un ha de tenir vocació de servei públic. Això d'entrada. El funcionari moltes vegades sacrifica més que un treballador que no està dintre del funcionariat, perquè, insisteixo, tenim uns sous topats, tenim unes incompatibilitats per treballar en altres llocs, i, per tant, el funcionari ha de ser vocacional. Entenc que no és cap xollo ser funcionari. Senzillament és una tasca de servei públic, i això ha de quedar molt clar, no? I la gent que hi ha té vocació de servei. Efectivament. Doncs, Sergi, havíem volgut parlar amb tu. Sergi Martínez, recordem que és el responsable a Catalunya del sector autonòmic del CESIF, aquest sindicat de funcionaris. Gràcies per haver atès la nostra trucada i esperem que les millores també, òbviament, arribin a vosaltres, als funcionaris. Sergi, gràcies i molta sort. Gràcies a vosaltres. Una abraçada.